A la primera visita visitem conjuntament a la pacient oncòlegs mèdics i cirurgians o ginecòlegs per determinar quin és el millor tractament per cada pacient. Això és un bé per la pacient perquè no ha de venir tantes vegades i també per nosaltres com a professionals que aprenem un dels altres. A més, cada decisió es consensua en el comitè de tumors format per més de 30 especialistes. Per tant, és una decisió ben consensuada i pensem que és la millor per cada pacient. Important també és la incorporació d'altres professionals en el que és el seguiment de les pacients, sobretot de determinades toxicitats, com és la incorporació dels cardiooncòlegs, cardiòlegs especialistes en la valoració de pacients oncològics, perquè hi ha determinats fàrmacs que poden produir toxicitat en el cor i ens ajuden a valorar-ho, i també neuròlegs, que també ens ajuden en el seguiment de pacients per veure que no tinguin determinats efectes secundaris per algunes de les quimioteràpies.